El projecte Neptú va néixer d'una iniciativa que és Natació Escolar per Tu, en el que combinem diferents agents. Es treballa conjuntament amb l'escola, amb l'horari lectiu, a les classes d'educació física i es desenvolupa en el complex esportiu. El grup que ha vingut avui a la piscina és primer A i primer B. Suposa una millora de l'autonomia dels alumnes a l'hora de posar-se la roba, les xancletes, el gorro de bany, les ulleres, organitzar-se la seva motxilla, el fet de fer fileres per al seu torn. Entenem que a l'etapa de primer ja han començat a aprendre a nedar i és una forma de poder anar consolidant aquest aprenentatge. I a tercer és perquè és el moment en el qual ells ja fan el salt i comencen doncs, a perfeccionar els estils. Poder garantir que tots els nens del municipi, que tant com si s'ho poden permetre com si no, com si estan apuntats a aquesta escola de natació, puguin garantir el fet de poder tenir un nivell d'autonomia de natació doncs, per poder disfrutar a la platja, a la piscina o, com a mínim, doncs, per poder tenir les eines suficients per poder sobreviure en algun moment doncs, que ho necessitin. No? Estan molt contents, molt nerviosos i nervioses avui i, com ens han dit les mares, ahir teníem moltíssimes ganes de venir.